Ciutadans ha estat la força política més votada a Viladecans en aquestes eleccions al Parlament, aconseguint 10.534 vots. En segona posició ha quedat el PSC amb 8.158, seguit de Junts pel Sí, que n'ha obtingut 6.647. La quarta força més votada a la ciutat ha estat Catalunya sí que es pot amb 5.580 vots. El Partit Popular ha sumat 3.260 i la CUP 1.727. Unió ha aconseguit 635 vots, el PACMA 404 i Recortes Cero als Verds 245. En aquestes eleccions s'ha reduït l'abstenció i la participació ha arribat al 77,30%. També han disminuït els vots nuls amb 139 i els vots en blanc amb 182.